Bueno, doncs la reunió ja veig que s'està enregistrant, són 2 quarts, així que suposo que és l'hora de començar. Molt bona tarda, de pluja a tots i a totes. Moltes gràcies, com ahir, a tots els que us heu connectat i especialment als que us heu tornat a començar després del webinar d'ahir. Com vaig explicar una mica ahir, avui ens centrarem en els aspectes pràctics, fonamentalment dels procediments contenciosos. Novament, repeteixo, no ho farem per una qüestió de temps i el propi sistema que estem fent servir, no farem una explicació exhaustiva de tota la regulació dels procediments contenciosos de família, perquè no tindríem temps per poder-ho desenvolupar. Intentaré centrar-me en aquells aspectes que penso que poden ser més interessants tant per la gent que no coneix els procediments de família, com per qui treballa en jutjats que tenen competència en matèria de família i a vegades hi ha coses que generen més dubtes o que no estan tan clares a la llei. Fonamentalment, al llarg d'aquesta tarda parlarem dels procediments contenciosos de separació, nul·litat, divorci i modificació de mesures, que són fonamentalment el gruix dels que tenim als jutjats de família. També parlarem de les especialitats que presenten altres procediments verbals, fonamentalment els procediments de visites d'avis cada vegada més freqüents i els procediments de filiació també cada vegada més freqüents. Intentaré fer una petita passada pels procediments especials, pels diferents procediments, altres procediments diferents d'aquests que he mencionat, dels que també parla la llei d'enjudiciament civil i sobretot intentaré centrar-me en aquests nous procediments del Real Decret Llei 16-2020 que s'han creat arran de la dramàtica situació en què ens hem trobat aquests mesos i per intentar adequar la situació d'una bona part de les famílies a les afectacions generades pel Covid, tant a nivell personal com a nivell patrimonial. Al llarg d'aquesta explicació també intentaré introduir aquelles especialitats que es deriven de l'aplicació del dret civil català i finalment faré una breu referència a l'audiència dels NNA. Ja avanço que els NNA són els menors de tota la vida, els infants. Però sí que vull que us acostumeu a aquesta terminologia perquè probablement la començarem a trobar en molts informes de l'EATAF i és una terminologia més moderna que s'adequa més als paràmetres o a la terminologia que s'està fent servir ara per ara en aquest tipus d'informes. Pel que fa als procediments contenciosos de separació, nul·litat, divorci i modificació de mesures, el gran montón que tenim a la major part de jutjats, ens centrarem en primer lloc en l'admissió d'aquests procediments, on haurem de parlar en primer lloc dels certificats. Dels certificats ja vam parlar ahir, bàsicament em remeto a tot el que vaig comentar ahir respecte dels certificats, dels certificats estrangers, l'assistència d'errors, què passa si aquests certificats o aquest matrimoni no està inscrit en un registre civil espanyol. I especialment important, en independència de quin sigui el criteri del jutjat en el que treballeu, de que l'actualització sigui a 3 o a 6 mesos, és especialment important en aquests procediments que el certificat de matrimoni estigui actualitzat, perquè no es pugui donar la circumstància de declarar el divorci d'una part o d'un matrimoni que ja estava o que ja constava divorciat. A més dels certificats, hem de comprovar, sempre que hi hagi fills o filles menors d'edat, que s'acompanya un pla de parentalitat. El pla de parentalitat es va introduir per la llei o per la per la pel
per la llei que va introduir a la vegada el llibre segon del Codi Civil de Catalunya, la 29/2010, i es regula en el 2339 del Codi Civil de Catalunya. Ja vaig comentar ahir quin és el contingut d'aquest pla de parentalitat. Es van generar moltes dubtes al començament sobre si aquest pla de parentalitat s'havia d'incloure només en els procediments de mutu acord o també en els procediments contenciosos. Aquestes dubtes han quedat solventades per la pràctica. El pla de parentalitat s'ha de requerir en tots els procediments de mutu acord o contenciosos en què hi hagi fills menors d'edat. I això vol dir que s'ha de requerir en la demanda i s'ha de requerir en la contestació. I si ens trobem amb una modificació de mesures que afecta a la guarda dels menors, també hem de requerir aquest pla de parentalitat. Al respecte, el TSJ de Catalunya ha establert que no podem parlar d'un requisit de procedibilitat, però que necessàriament abans de que es dicti sentència, el jutge ha de tenir el pla de parentalitat d'una part i el pla de parentalitat de l'altra part. És un requisit subsanable, però necessàriament ha d'estar per poder adoptar les mesures corresponents en sentència. Respecte a la competència, no entraré massa perquè més o menys ja vam veure la competència dels procediments de mutu acord en la sessió passada i bàsicament em remeto al que estableix l'article 769 de la llei d'enjudiciament civil. Fonamentalment, en el cas de que hi hagi un matrimoni anterior, el domicili comú, conjugal, o bé el domicili del demandat. I en el cas de que no hi hagi un matrimoni anterior, haurem d'anar a l'últim domicili comú, o bé al domicili del demandat, o bé al domicili del menor. Tenint en compte sempre que l'última modificació de la llei d'enjudiciament civil va establir que respecte de les mesures de la modificació de mesures, sempre serà competent aquell jutjat que va dictar les primeres mesures. És a dir, que una vegada que el jutjat de Barcelona ha dictat unes mesures, sempre coneixerà de la modificació d'aquestes mesures, en independència de cara als progenitors visquin un a Lugo i l'altre a Sevilla. Sempre serà competent el jutjat de Barcelona. I un altre aspecte que hem de valorar també és que siguem competents objectivament, en relació fonamentalment a si existeixen o no procediments oberts en l'àmbit dels jutjats de violència contra la dona respecte d'aquesta unitat familiar. I això és especialment important per diversos motius. Com sabeu, arran de la llei orgànica de 2004 de protecció integral contra la violència contra la dona, es va establir la competència en matèria civil de determinats jutjats que també tenen competència en matèria penal, és a dir, els jutjats de violència domèstica, ja siguin exclusius o bé comparteixin aquesta atribució de competència amb la resta de matèries. Per això és necessari tenir molt clar com es regula el lloc d'aquesta competència entre els jutjats de família o els jutjats civils i els jutjats de violència contra la dona. És molt important tenir en compte fonamentalment dues línies temporals. La primera, en el que ens hem de fixar és si al moment de la presentació de la demanda civil hi ha o no hi ha obert un procediment en el jutjat de violència contra la dona. Que estigui obert un procediment en el jutjat de violència contra la dona vol dir o bé que estigui en tramitació, que hi hagi unes diligències prèvies o unes diligències urgents, o bé que estigui en tramitació encara que hagi passat a un altre jutjat, és a dir, encara que hagi pujat com a PA, com a procediment abreujat al penal, o bé que s'hagi dictat
una interlocutòria d'arxiu, però aquesta interlocutòria no sigui ferma. En tots aquests casos, el procediment de violència contra la dona es considera que està obert. Per la qual cosa, la competència correspon, si les dues parts que presenten el procediment de família són parts del procediment de violència contra la dona, això vol dir que en aquest cas serà competent el jutjat de violència contra la dona. En el cas de que aquest procediment que ha existit en el jutjat de violència contra la dona s'hagi terminat, s'hagi acabat i hi ha una resolució ferma que l'hagi terminat, en aquest cas, si al moment de la presentació de la demanda aquella resolució era ferma i d'arxiu, en aquest cas la competència serà del jutjat civil. És a dir, hem d'anar sempre a com estava el procediment penal en el moment de presentació de la demanda civil. I això és el que ens determinarà la competència del jutjat civil o del jutjat de violència contra la dona. Aquí vull fer una apreciació que potser és molt evident, però també és molt important. El jutjat de violència coneix de la instrucció del procediment penal, però després és possible que aquest procediment pugui al penal i llavors el procediment estigui obert, però a un jutjat penal. En aquest cas, si quan està encara obert aquest procediment penal es presenta una demanda civil, serà competent el jutjat de violència contra la dona, que va conèixer del primer procediment. En cap cas, i ho dic perquè jo en alguna ocasió el meu jutjat s'ha inhibit a un jutjat penal, en cap cas ens inhibirem a un jutjat penal, perquè el jutjat penal no té competència en matèria civil. Els únics òrgans penals que tenen competència en matèria civil són els jutjats de violència contra la dona. Hem de tenir en compte, doncs, aquesta línia temporal, que és molt important. I després hem de tenir en compte una altra línia temporal. Quin és el moment en què nosaltres, com a jutjat de família, el moment límit en el que ens podem inhibir al jutjat de violència? El moment límit és el moment de l'inici material de la vista. I això és molt important perquè hi ha hagut moltes interpretacions de la norma i moltes interpretacions jurisprudencials, i la última interpretació del Tribunal Suprem estableix que fins al moment en què s'obre la vista, fins al moment que s'inicia materialment la vista, és possible la inhibició del jutjat de família al jutjat de violència. Això ho hem de tenir clar, però també hem de tenir clar quines són les conseqüències d'aquesta inhibició. Perquè a vegades perdem una mica la mirada que hem de tenir respecte a aquest tipus de procediments. La inhibició en jutjat de violència vol dir que conegui aquell jutjat que ha de tenir competència en aquesta matèria per poder donar una protecció integral a la dona que ha patit aquesta violència. Si nosaltres descobrim que hi ha un procediment de violència obert just al moment en el que s'inicia la vista, poca protecció estem donant a aquesta dona ni a aquesta família, perquè en aquell moment ens inhibirem i això trigarà el que trigui en arribar al jutjat de violència corresponent i a que s'assenyali una nova vista. Què vol dir amb això? Que és important fer una labor preventiva de demanar les parts de mirar antecedents, de mirar antecedents al TEMIS, de mirar antecedents a l'EIOTACAT, a l'efecte de saber si aquelles parts han tingut un procediment de violència o no. A efectes de que si ens hem d'inhibir per complir aquest mandat legal i poder donar aquesta protecció integral, que preferentment ho fem en el primer moment que sigui possible, sense esperar aquest inici material de la vista. Com a bona pràctica o com a recomanació, crec que ja els models de l'EJCAT preveuen reclamar a les parts que ens aportin si hi ha hagut cap tipus d'antecedents en aquesta matèria o que ens avisin o que ens comuniquin qualsevol antecedent que s'hagi produït en aquest sentit.
Passo ara a explicar o a plantejar alguns conceptes que a vegades generen problemes o generen dubtes. Una de les qüestions que ens trobem en la tramitació dels procediments civils de família són l'existència de les mesures prèvies i coetànies. Jo vaig a reconèixer, sense massa pudor, que abans d'anar en els dos primers anys que vaig estar destinada en un jutjat quan vaig aprovar l'oposició, no tenia molt clara la diferència entre mesures prèvies i mesures coetànies. Encara al jutjat a vegades em parlen de mesures provisionals. Jo dic, tenim unes mesures provisionals. I jo pregunto, molt bé, i aquestes mesures provisionals són prèvies o són coetànies? Perquè totes són provisionals. Les mesures prèvies són aquelles que se presenten abans de presentar la demanda principal de divorci, nulitat o separació. Es presenten abans i les seves característiques són que es poden presentar sense necessitat d'advocat i procurador, però després sí que serà necessari per la compareixença que es celebrarà a continuació, i que una vegada que es dicten, tenen una durada limitada a 30 dies hàbils fins que es presenti la demanda del procediment principal. Aquest procediment de prèvies, per tant, és un procediment independent del procediment principal. I aquesta independència, per exemple, es manifesta en una cosa tan pràctica com que les mesures prèvies requereixen un apoderament al procurador i el procediment principal requereix un altre apoderament al procurador, de tal manera que no estan vinculats aquests dos procediments. Les mesures coetànies, per contra, són aquelles que es demanen amb la interposició d'una demanda de divorci, de separació, de nulitat o de modificació de mesures. I que tenen com a finalitat regular determinats aspectes abans de que resolgui el procediment principal. Es poden demanar tant en la demanda com en la contestació, com a la contestació, i van vinculades al procediment principal. És a dir, que les mesures coetànies no necessiten un apoderament a codacte diferent perquè ja venen derivades del procediment principal. Si us heu adonat, he dit que les mesures coetànies es poden presentar juntament amb la demanda de nulitat, separació, divorci o modificació de mesures, però les mesures prèvies només es poden presentar amb caràcter previ a les demandes de separació, nulitat i divorci. És a dir, si hi ha unes mesures prèvies establertes per sentència, per la modificació de mesures no podem presentar unes mesures prèvies i només la llei el que permet és la presentació d'unes mesures coetànies. Què més qüestions hem de tenir en compte en aquesta matèria? La reconvenció. La reconvenció en l'àmbit dels procediments de família està molt limitada. Si aneu al 770 de la Llei d'Enjudiciament Civil, trobareu que la reconvenció només s'admet en uns supòsits molt, molt detallats. Bàsicament, aquest article parla de la possibilitat de reconvenció si una de les parts ha demanat separació, el demandant ha demanat separació o divorci i l'altra part vol la nulitat, o si una part ha demanat la nulitat i l'altra part vol el divorci, la separació, perdó, o el que és més habitual, si una de les parts demana la separació i l'altra lo ve i lo supera i demana el divorci. Aquest és un cas molt habitual. I després només es permet la reconvenció en aquelles matèries respecte de les quals el jutge o jutgessa no s'hagi de pronunciar d'ofici. En quines matèries el jutge no s'ha de pronunciar d'ofici? En totes aquelles que no tinguin a veure amb fills menors d'edat de la parella. És a dir, es pot reconvenir exclusivament respecte a la sol·licitud de l'atribució de l'ús del domicili familiar, respecte de la compensació econòmica per raó de treball, respecte de la prestació compensatòria, respecte de la dissolució del règim econòmic matrimonial o respecte de la divisió de cosa comuna. No es pot reconvenir, per exemple, si una de les parts demana la guarda individual i l'altra part demana la guarda compartida, això no és una reconvenció perquè necessàriament el jutge s'haurà de pronunciar sobre la guarda
I si una de les parts demana 200 euros de pensió d'aliments pels fills i l'altra part demana 300, això tampoc no és una reconvenció perquè el jutge s'haurà de pronunciar específicament respecte d'aquesta matèria. Tampoc es poden acumular, i aquí anirem al 437, la regulació general de judicis verbals, tampoc es pot aprofitar que l'altre et presenti una demanda de divorci per reclamar uns diners que li vas deixar fa no sé quants anys per comprar-se un cotxe. No es poden acumular més accions a l'acció de divorci que les que estem veient i que les que es deriven dels efectes del divorci o la separació i, en el seu cas, de la divisió de la cosa comuna, com es veu a l'article 437 de la Llei d'Enjudiciament Civil. En l'àmbit, com sabeu, a Catalunya, el règim supletori que tenim és el de la separació de béns. I dins del règim de separació de béns hi ha previst un mecanisme de compensació o de reequilibri dels patrimonis, que és la compensació per raó de treball. No l'hem de confondre amb la prestació compensatòria. La prestació compensatòria és el mateix, o molt semblant, que la pensió compensatòria que regula el Codi Civil Estatal i està previst per tot tipus de règims econòmics per compensar aquell desequilibri que genera pel fet del divorci. La compensació per raó de treball té com finalitat valorar si hi ha hagut un increment de patrimoni durant el matrimoni i, a més, aquest increment de patrimoni s'ha produït mentre un dels cònjuges ha contribuït més que l'altre a la cura de l'hogar o fins i tot ha treballat per un negoci de l'altre. Aquesta compensació per raó de treball, en cas de que es demani, seria un dels supòsits que es poden demanar per la via de la reconvenció, hi ha una especialitat processal que la tenim a la disposició addicional tercera de la Llei 29/2009 que regula o que introdueix el llibre segon del Codi Civil de Catalunya. I és que s'ha de presentar un inventari. Hem de tenir en compte només això, que si es demana aquesta sol·licitud de compensació per raó de treball, necessàriament, des d'un punt de vista processal, hem de reclamar la presentació d'aquest inventari. I si és la part demandada la que sol·licita la compensació per raó de treball, pot demanar fins que se l'ampliï el termini per a contestar aquesta demanda per poder presentar aquest inventari. Un dels problemes que ens trobem en aquesta matèria és que a vegades les parts no tenen prou coneixement dels béns dels altres o de l'altre per poder presentar aquest inventari. També està previst en aquesta disposició addicional que es pugui sol·licitar prova en aquest sentit. Al final, del que es tracta és de que es presenti un mínim inventari amb la sol·licitud de la compensació per raó de treball, ja sigui en la demanda, ja sigui en la reconvenció, i que en cas de que se necessite major prova per poder elaborar aquest inventari, es doni un temps per poder tenir aquest inventari abans de la vista i que pugui tenir aquest inventari també abans de la vista la part contrària. Des del meu punt de vista, no està del tot ben tancat pel Codi Civil de Catalunya què passa en aquests supòsits, i una forma de tenir-lo controlat és que si una de les parts ens demana prova per poder completar aquest inventari, intentar que el presenti en temps abans de la vista perquè l'altra part pugui tenir prou coneixement del mateix. La divisió de la cosa comuna és una característica o és una acció que habitualment s'acumula a les accions de divorci que es presenten a Catalunya precisament perquè la major part de les parelles tenen una regulació de separació de béns. Aquesta acumulació originàriament estava ja en el Codi de Família, es va declarar inconstitucional,
però finalment es va aconseguir que entrés dins de la regulació de la llei d'enjudiciament civil i actualment és, està regulada la possibilitat d'acumular aquesta divisió de cosa comuna i és una de les qüestions que poden ser objecte de reconvenció. Si us fixeu, jo he estat parlant de divorci, de nulitat, de separació, són totes qüestions que requereixen un matrimoni previ. També he parlat dels supòsits de la guarda i custòdia, però també hem de tenir en compte que en Catalunya tenim una regulació de la parella estable. Què passa quan es trenca aquesta parella estable? Bueno, pues la disposició addicional cinquena de la llei, de la llei que introdueix el llibre segon del Codi Civil de Catalunya estableix específicament que en aquesta matèria, per regular les conseqüències de la ruptura de la parella estable, anirem als procediments matrimonials que estan regulats a la llei d'enjudiciament civil, és a dir, que aplicarem els mateixos criteris que fins ara hem vingut explicant. I finalment, respecte a la inscripció al registre civil, hem de recordar que hem de lliurar exhort al registre civil on està inscrit el matrimoni perquè procedeixin a la seva inscripció marginal. Ja vam veure ahir què passa amb aquells matrimonis que no estan inscrits en un registre civil espanyol, però que tot així el divorci ha de constar inscrit en un registre civil. Però hem de tenir en compte una peculiaritat del procediment de família contenciós, que és que l'article 774 de la Llei d'Enjudiciament Civil preveu la possibilitat de que, si només s'impugnen les mesures acordades en sentència, que és el més habitual, es pugui declarar la fermesa de la separació, nulitat o divorci i per la qual cosa podem ja lliurar exhort al registre civil. És a dir, tenim una sentència que acorda el divorci i la guarda per la mare dels fills. S'interposa recurs d'apel·lació. Aquest recurs d'apel·lació és en relació a aquesta atribució de la guarda a la mare. Jo no he vist cap recurs d'apel·lació respecte de que s'acordi el divorci, perquè fora de que no hagin transcorregut els terminis previstos per la llei, que ara per ara són de 3 mesos, no hi ha cap altra causa d'oposició. En aquest cas, tot i que la sentència està recorreguda, tot i que no podem declarar la fermesa de la totalitat de la sentència, sí que es pot declarar, una vegada vistos els escrits d'interposició del recurs i en el seu cas l'escrit que s'oposa o que impugna aquest recurs, sí que es pot declarar el divorci i de fet podem instar la inscripció en el registre civil abans d'esperar a que aquests procediments baixin de l'audiència. Això pel que fa una mica al globus general de procediments de família. Parlem una mica també d'alguns procediments específics. Procediments de visites d'avis, com us deia, cada vegada més freqüents. Què hem de tenir en compte en aquests procediments? Es tracta també d'un verbal amb contestació, però hem de tenir en compte que s'ha de demandar conjuntament als pares que tenen la potestat parental dels fills. Perquè a vegades ens trobem amb avis que demanden exclusivament aquell pare respecte al qual tenen un problema. Fora dels casos en els que estiguin inhabilitats per l'exercici de la potestat parental o hi ha hagut una privació de potestat parental o no estiguin vius, s'han de demanar als dos progenitors per poder instar aquests procediments. Seria un supòsit de litis consorcio passivo necessari. Procediments de filiació, també cada vegada més freqüents, també cada vegada més complicats. No entraré en la complicació i en que suposa la introducció a través d'aquests procediments de filiació de molts supòsits de gestació subrogada que cada vegada són més freqüents. Què hem de tenir en compte en aquests procediments de filiació? Fonamentalment, 3 coses. La primera,
que no apliquem l'article 767 de la Llei d'Enjudiciament Civil, que preveu la necessitat de presentar un principi de prova per poder presentar aquesta demanda. Això no s'aplica a Catalunya. No s'aplica a Catalunya perquè ho diu expressament a l'article 235.15 el Codi Civil de Catalunya. No és necessari aquest principi de prova per instar el procediment de filiació. Dos, hem de tenir en compte que en aquests procediments, i també així ho diu el 235 del Codi Civil de Catalunya, hem de o s'ha de demandar a totes les persones respecte de les quals es reclama la filiació o respecte de les quals la filiació està determinada. És a dir, que una dona que reclama la paternitat respecte d'un home del seu fill ha de demandar només a l'home al que li reclama la paternitat, sinó també al seu fill. En el cas de que presenti la demanda conjuntament en el seu nom i en el nom del fill, ja no seria necessari perquè llavors el fill ja seria part d'aquest procediment. Però han de ser part en aquest procediment totes les persones respecte de les quals es reclama la filiació o la filiació està determinada. I finalment hem de tenir també en compte en l'àmbit de la reclamació de la filiació no matrimonial allò que diu l'article 235.21 del Codi Civil de Catalunya, que dona, que permet que es reclami aquesta filiació en qualsevol moment de la vida, sempre i quan no s'hagi pogut reconèixer el fill davant del registre civil. I aquí aquesta apreciació, aquesta norma, ha estat interpretada pel TSJ de Catalunya en el sentit de que el requisit previ per la interposició de la demanda de filiació que s'acrediti que han anat al registre civil i que no han pogut inscriure el fill. És a dir, un senyor que coneix que s'ha inscrit un fill que el considera que és seu al registre civil exclusivament en nom de la mare, pot anar al registre civil i reclamar o sol·licitar el reconeixement de la paternitat. Si la mare ho accepta, es procedirà a la inscripció i, en cas contrari, es denegarà i estarà obligat a presentar aquest procediment de filiació, però no pot presentar aquest procediment de filiació sense haver intentat prèviament el reconeixement davant del registre civil, per entendre que és un procediment molt més àgil i molt més fàcil que tot el que comporta un procediment de filiació. Respecte a altres procediments, parlaré una mica. La resta, més o menys, és saber que estan regulats i que existeixen. Però, sobretot, m'interessa parlar dels procediments Covid-19, respecte dels quals no diré la meva opinió perquè això està enregistrat, i que s'han creat pel Real Decret Llei 16-2020 de 28 d'abril. Fonamentalment, hem de tenir en compte, hem d'anar als articles 3 i següents d'aquest Real Decret, i hem de tenir en compte que s'han creat tres procediments nous. Un, per equilibrar el règim de visites que no s'ha pogut complir o que no s'ha complert durant la crisi del Covid. Un altre, per revisar les mesures econòmiques i les càrregues del matrimoni i d'aliments dels fills que s'han vist afectades precisament pel Covid-19, que com sabeu ha tingut un efecte econòmic, un efecte personal molt difícil d'assumir, però també un efecte econòmic molt important. I també l'establiment o revisió de l'obligació de prestar aliments entre parents. Aquests tres tipus de procediments principalment es portaran per aquests jutjats que han conegut prèviament de mesures en aquestes famílies, és a dir, s'aplica un criteri semblant al previst pel 775 de la Llei d'Enjudiciament Civil respecte a la modificació de mesures. Exigeix, en cas de que no hi hagi un procediment obert prèviament, s'aplica allò que disposa el 769 de la Llei d'Enjudiciament Civil. Requereixen
l'aportació en l'àmbit econòmic d'una sèrie de documental, fonamentalment la certificació del CEPE de la situació d'atur motivada pel Covid, o bé la certificació de l'agència tributària relativa al cessament d'activitat per aquest motiu. I tenen una tramitació inicialment molt àgil, que suposa que assenyalarem en 10 dies, seria un verbal sense contestació, on es permet reconvenció en el moment de la vista i on finalment es dictarà una sentència que pot ser in voce i de la, respecte a la qual es pot declarar la fermesa si totes les parts en aquell moment així ho manifesten. Aquests tres procediments són una mica un misteri. No sé, després us preguntaré quants procediments heu rebut en aquest sentit. Jo de moment he tingut pròpiament com a tal procediment Covid, he tingut un procediment. No sabem quants procediments es presentaran. En principi tenen una duració molt limitada en el temps. S'està parlant de 3 mesos després de la finalització de l'estat d'alarma, tot i que en algun apartat d'aquest Real Decret es parla de que finalitzaran en desembre d'aquest mateix any. No sabem, com us dic, quants procediments tindrem ni quins resultats donaran. Sí que us vull transmetre que alguna junta de jutges, concretament la Junta de Jutges de Barcelona, ha introduït algunes especialitats en la tramitació i així ho ha comunicat als col·legis d'advocats i als col·legis de procuradors, que fonamentalment són que les demandes d'equilibri del règim de visites es demandarà conjuntament amb la demanda una proposta una mica com el pla de parentalitat de com la part vol que es faci aquest equilibri, com es faci aquesta compensació de visites i que si l'altra part s'oposa també haurà de presentar un document com aquest. I per altra banda, han establert també que en el cas de que es formuli reconvenció, necessàriament s'haurà de fer en el termini de 5 dies des de que rebin la citació a la vista. Com us dic, no sabem quants procediments tindrem d'aquest tipus i no sabem ben bé com es podrà conjugar aquesta limitació en el temps amb les agendes dels jutjats, amb l'afectació de les agendes que han tingut arran del conveni, i el que hem de tenir en compte en tot cas és que tots aquests procediments són procediments que el que busquen són solucions conjunturals, és a dir, que si el que es pretén és una modificació substancial de les mesures que existeixen, hem d'anar als procediments dels que ja hem parlat, hem d'anar als procediments de modificació de mesures. També us avanço, tot i que demà parlaré una mica més de mediació, que ja ha previst per part del Centre de Mediació de Dret Privat de Catalunya un programa de mediació express Covid per intentar donar una resposta consensuada en aquests procediments. Però si voleu demà us ho explicaré una mica millor. I ja finalment, respecte als altres procediments, no entraré massa, però que heu de saber que el 778 de la Llei d'Enjudiciament Civil es regula l'oposició a les resolucions dictades en matèria de protecció de menors, és a dir, que la part demandant és la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència, que aquests procediments són, per conèixer aquests procediments, són competents els jutjats de primera instància on té el domicili i l'entitat protectora, per la qual cosa són normalment els jutjats de capital de província. Tot i que en els supòsits de violència contra la dona també poden conèixer perquè és preferent la competència o l'avís atractiva de l'àmbit penal, també poden conèixer alguns jutjats de violència contra la dona si la parella està en curs en un procediment penal. També m'interessa que tingueu en compte que existeixen uns procediments que anomenem de sostracció internacional que regulen en el 778-4 a 6 i que realment són dos procediments.
Un procediment molt ràpid que s'ha de substanciar en un temps màxim de 6 setmanes, incloent la segona instància, pels casos en què un pare o una mare ha vingut a Espanya amb un nen de manera indeguda. Ha fet un trasllat il·lícit del menor. Llavors, en aquests casos es demana la restitució d'aquest menor i aquest procediment només té coneixement o només té competència els jutjats capital de província i, com us dic, són procediments molt exprés que en 6 setmanes han d'estar terminats. I després hi ha un altre procediment que es pot vehicular per qualsevol tipus de mesures o de procediment principal dels que hem vist ara. Llavors, en principi, podria ser competent qualsevol jutjat que tingui competència en matèria de família per a declarar la il·licitud d'un trasllat. És a dir, un pare que està a Espanya i que la mare es porta el nen a França indegudament haurà de presentar el corresponent procediment de restitució a França, però també pot presentar aquí una sol·licitud perquè es declari que aquest procediment o que aquest trasllat ha estat il·lícit. I aquest procediment està regulat en el 778 sexis de la Llei d'Enjudiciament Civil. Altres procediments que també tenim regulats, l'ingreso de menors con problemes de conducta en centres de protecció específica, article 778 bis, que hem de tenir en compte que serà competent el jutjat on radiqui aquest centre especial i que també són procediments molt àgils, sobretot la ratificació de l'ingrés que s'ha produït sense autorització prèvia, que està prevista que es faci en 72 hores. L'entrada en domicilios i restantes lugares per a l'execució forçosa de les mesures de protecció de menors. Aquí, fonamentalment, serà competent sempre el jutjat on radiqui la residència de l'entitat protectora, generalment la capital de província, i fonamentalment és autoritzar l'entrada. Realment és un procediment senzill, urgent i ràpid, però com a procediment no té massa complicació. La eficacia civil de resoluciones de los tribunales eclesiásticos o decisiones pontificias sobre matrimonio rato y no consumado, article 778, que es un tràmit bàsicament d'audiència a l'altra part i al Ministeri Fiscal. I finalment, el procediment per a determinar la necessitat d'assentiment en l'adopció, article 781, que està vinculat a allò que parlaven ahir de la necessitat de fer constar en la citació quan citem els pares biològics per ser escoltats, del motiu pel que no els citem per donar assentiment, perquè això pot donar lloc a aquest procediment perquè ells considerin que aquesta audiència no era suficient i que ells tenien o estaven en el dret de prestar el seu assentiment. I finalment, una breu referència a l'audiència del CNNA. El CNNA són els nens, nenes i adolescents. És una terminologia que es considera ara per ara més adequada que la de menor per a referir-se als infants o per considerar que el concepte menor pot tenir un caràcter, no diré pejoratiu, però que no reconeix suficientment la seva titularitat de drets. És un concepte que us trobareu segurament cada vegada més en els informes de l'EATAF i ho he volgut incorporar perquè el tingueu present. Què és l'audiència? Normalment hem parlat sempre de l'exploració del menor. També tenim com una tendència, ara per ara, a parlar d'audiència, perquè està més vinculat al que realment és l'objecte d'aquest acte, que és escoltar el menor. Que el menor, el NNA, pugui exercir el seu dret a ser escoltat, un dret que té reconegut específicament per la Llei Orgànica de Protecció del Menor des de 1996, en el seu article 9, que diu que el menor té dret a ser escoltat en tots els procediments administratius i judicials que l'afecten. I a vegades aquesta exploració del menor s'ha fet servir més com un mitjà de prova que com l'exercici d'un dret del menor.
Quan i com es fa? Bueno, de conformitat amb la llei d'enjudiciament civil, no s'escolta en els jutjats, ja ho sabeu, a tots els menors, a tots els nens i nenes, majors de 12 anys, perquè segurament no faríem altra cosa i perquè segurament seria un trance innecessari per a ells. Per a quasi tots els nens suposa un patiment haver d'anar al jutjat a parlar de qüestions que els afecten directament, molt directament, com és el trencament de la parella dels seus pares. Com es fa? Es fa sempre de manera reservada. Els tècnics ens diuen que s'ha de fer sempre amb el menor número possible de persones, intentant baixar al vocabulari del menor per poder-lo explicar, per poder explicar adequadament en què consisteix l'audiència, que ell o ella no seran els que han de decidir, que allò que diguin no tindrà conseqüència directa, que tindrà importància, però que serà finalment el jutge o la jutgessa el que haurà de resoldre. I com es documenta? Normalment s'ha fet en un acte, ja sigui a l'ordinador, ja sigui a mà, que normalment s'ha guardat i de la que no s'ha donat trasllat a les parts. Ara ens trobem que l'article 17 de la Llei de Jurisdicció Voluntària preveu que s'enregistri aquesta exploració, aquesta audiència, i que s'aixequi un acte de la que es donarà trasllat a les parts. Es va presentar una qüestió d'inconstitucionalitat pel jutjat 14 de Barcelona i el Tribunal Constitucional va resoldre que és en el moment de l'audiència on s'ha de garantir la intimitat del menor, per la qual cosa, en l'àmbit de la jurisdicció voluntària, el Tribunal Constitucional ha considerat constitucional i adequat que es doni trasllat d'aquest acte. A efectes pràctics, el que a nosaltres ens interessa és que al final donar o no trasllat d'aquest acte és una qüestió que afecta la intimitat del menor i que haurà de ser resolta pel jutge. Ara bé, el que també és important és que si s'ha de donar trasllat d'aquest acte, jo crec que el menor o que el nen o nena o adolescent ha de saber que es donarà trasllat d'aquest acte i que si s'enregistra aquesta audiència, conforme diu l'article 17 de la Llei de Jurisdicció Voluntària, el nen també té que saber que allò s'està enregistrant. Crec que a vegades no és tant el que es fa com que la part, en aquest cas el nen o nena, estigui informat d'allò que passarà. Crec que m'he passat de temps. Bueno, crec no, n'estic completament segura. En principi, aquesta seria una mica la presentació respecte als procediments contenciosos que us havia plantejat. I si la Núria em diu que queden uns minuts per fer consultes, per part meva, endavant. Podem fer alguna consulta, Núria? Gràcies, Joana, tu. Alguna consulta? Montse.